Bueno, el meu nom és Esther Ramos, treballo al SUR des de fa quasi uns 20 anys. Soc la responsable de l'àrea d'empoderament econòmic actualment i bueno, una mica SUR va néixer al 93, precisament l'any passat vam fer 25 anys i vam néixer amb la idea de generar, aconseguir millorar la situació de les dones amb el tema de millores amb el tema de drets econòmics, drets socials, drets culturals i sobretot per incidir bastant en totes les discriminacions que hi ha per raons de gènere, de sexe, i llavors amb la idea també de treballar per l'equitat de gènere. Llavors, en aquest sentit, hem fet accions molt diverses, hem treballat des del que seria més la part de la recerca, des de la part de la formació, des de la part de l'acció, sempre amb una visió molt integral d'aconseguir aquests canvis, que les dones realment puguin treballar amb un major empoderament, amb major autonomia, amb lideratge. Hem incorporat tot el tema de l'economia social i solidària, hem abordat espais invisibles, com seria tot el tema de les cures, com són bretxes salarials. El públic objectiu de SUR jo crec que són les dones que hi participen amb els programes, amb el dia a dia, però també tenim altres programes d'atenció comunitària que també van adreçats també a població en general. Nosaltres entenem la inclusió també com un espai molt local i molt territorial, i en aquest sentit hi ha homes i dones a vegades que participen en molts programes. També tots els professionals, perquè ja t'he dit que hi ha molta part de formació que estem fent, i llavors nosaltres tota aquesta metodologia, tota aquesta forma d'intervenir des de l'empoderament, des de les competències, també ho transmetem amb els professionals, les administracions, que també d'alguna manera també ens demanen com abordar segons quines situacions, i a través de programes i projectes també podem fer aquest feedback, i totes les entitats amb les que col·laborem i els espais on estem. Jo crec que públic objectiu és tothom que se sent d'alguna manera cridat davant d'aquesta realitat i amb ganes d'abordar una situació. Per nosaltres la inclusió té a veure amb territori. Quan parlem de com generar processos d'inclusió, estem parlant de com ens relacionem amb l'entorn més pròxim. I amb el treball de dones l'entorn pròxim és l'entorn amb el que treballem de manera més efectiva. Llavors, nosaltres estem aquí al barri del Raval des del 2002, que tenim aproximadament, que SUR es va traslladar. Anteriorment havia estat a prop d'Urquinaona i ara van venir al 2002. Un barri que té moltíssima activitat, que hi ha molta xarxa, i nosaltres aquí la integració la fem d'una banda a través de la participació en plataformes que hi ha dintre del propi territori, a través de tot el treball de col·laboració que estem fent amb moltes entitats del territori que ja ens coneixem de molts anys i que hi ha un feedback molt de participació a nivell d'espais, a nivell de derivació i de treball conjunt. I d'una altra banda, tota la participació en festes, fires, espais locals, espais de reivindicació, que també hi som. I en quasi tots els programes, quan parlem d'aquesta part una mica d'empoderament i d'inclusió en el territori, incorporem com un apartat on realment les dones, a part de fer la formació, l'assessorament, l'orientació, també fan un treball de xarxa amb el territori, un coneixement de què hi ha, quins són els recursos, quins són els espais, com accedir. Per nosaltres això és una part molt important també. Soc la Carolina Fort, soc la responsable de la línia d'emprenedoria de la Fundació SUR. SUR des dels seus inicis té l'objectiu de millorar l'ocupabilitat de les dones. I, entre altres opcions que s'ofereixen o sorgeixen dones que, més enllà de voler ocupar-se amb una feina a tercer, volen fer el seu propi negoci, tenen la seva pròpia idea i volen crear el seu propi espai, el seu propi projecte. A partir d'aquí hi ha altres recursos a la ciutat, no estan específicament orientats per dones o no estan tenint en compte les necessitats específiques de les dones. I comença aquest projecte cap als inicis dels anys 2000 aproximadament, relacionat amb l'emprenedoria. El camí d'emprendre un negoci, un projecte propi, moltes vegades és molt solitari, en la majoria de les vegades. I nosaltres en el dia a dia ho veiem, això, i hem buscat eines per combatre. Probablement molts projectes es queden pel camí per aquest motiu, no tiren endavant per aquest motiu. Treballem des de les persones i acompanyant individualment a cadascuna d'elles, intentant integrar-les entre elles també. Fem sessions col·laboratives en les que podem compartir coneixement entre totes. Totes les dones que tenem
si veiem més de 100 persones a l'any, totes elles tenen un coneixement molt gran dels seus projectes i és una manera molt bonica, no? I molt col·laborativa poder-lo posar en comú entre elles perquè puguin intercanviar experiències, aquest coneixement, que puguin sorgir possibles sinergies. Intentem treballar aquesta xarxa de manera grupal, però també individualment a vegades ens trobem casos concrets, de necessitats concretes, d'una dona que començarà a fer una tasca que potser no té gaire experiència, un projecte emprenedor del que no té gaire experiència prèvia i un altre té molta, per què no compartir-la i aprendre les unes de les altres. És molt maco, molt gratificant veure l'evolució que tenen moltes dones des del primer dia que venen. En moltes ocasions no tenen ni la idea de negoci clara o tenen una idea prèviament establerta o dibuixada per un sistema de creences molt arraigat del passat. I amb el treball que fem, anar modificant aquell sistema de creences o anar qüestionant-se coses que potser arribin a ajudar a dibuixar al final una idea de negoci que és realment la que volen fer, la que els fa il·lusió i la que els motiva com a dones i com a emprenedores. Llavors, tot aquest procés en el que es van empoderant sobre aquesta idea i després van adquirint eines en les que poder portar a terme aquella idea amb seguretat i responsabilitat, és molt xulo. Soy Noemí, me llaman Keka y soy la manager del estudio de Sideratum Tattoo. Doncs Surt va entrar a la meva vida perquè abans de muntar el negoci vaig contactar amb unes noies que traslladaven un local com el que jo volia muntar, que era el Santa Demonia Tattoo Studio, que tenien un concepte molt semblant al que jo volia fer i ho traspassaven. Al final aquell estudi no me'l vaig poder quedar, però elles em van dir que contactés amb Surt, que des d'allà em podrien ajudar amb un munt de coses i així va ser. Doncs un estudi total i absolut dels gastos, beneficis, costes de l'obra, assessorament, de tot tipus. La veritat és que van ser claus, en realitat, a l'hora de muntar un negoci. Perquè jo no tenia ni idea, era totalment novat a l'hora de muntar qualsevol tipus de negoci, és el meu primer negoci. I la veritat és que va ser gràcies a la seva ajuda que vaig començar. Per què vaig decidir fer-ho? Bueno, jo en realitat soc equinoterapeuta, faig teràpia amb cavalls per ajudar la gent. Llavors, dues passions que hi ha en la meva vida són els cavalls i els tatuatges. Sempre he estat d'alguna manera vinculada al món del tatuatge, treballant a diferents estudis, com mànager. Llavors volia veure de quina manera es podia ajudar amb el tatuatge a la gent també per tenir més visibilitat al món de la dona, amb el món del tatuatge, la dona tatuada en si, la dona empoderada. I aquí el que fem és tatuem gratuïtament a les dones que han tingut violència de gènere i que a causa d'aquesta borrada han tingut cicatrius o tenen cicatrius o tenen noms de les seves exparelles o tatuatges que els recordin aquesta època. I aquí els hi cobrim gratuïtament tant les cicatrius com els tatuatges o li traiem amb làser el nom de la persona o aquest tatuatge. Les ajutem quan elles vulguin a través del tatuatge. També fem els mugrons de les dones que han patit una mastectomia bilateral a causa d'un càncer, que sempre perden els mugrons i es queden sense res. Aquí nosaltres els hi tatuem amb una companya que tinc que és meravellosa fent aquesta feina. Les aureoles en 3D i queden fantàstiques. Les ajudem una mica a tancar el segle ja d'aquesta malaltia. Ho paguem a canvi del tatuatge que tenim habitualment, normal, del carrer, perquè tenim unes grans artistes treballant aquí a Desideratum i la feina es paga d'aquesta manera, amb l'altra gent que hi és tatuada aquí.